recordar-me i algun cop se m'escapa del cap quan enguixo algun braç mig trencat o quan un moribund s'acomiada entristit. Pregunto a tothom si et coneixen, ensenyo la foto i els dic el teu nom i m'han dit que t'han vist aparèixer a prop de l'Escorial. No sé com anar-hi a trobar-te, hauré de trobar algú que em porti tan lluny, però m'envien a llocs on els calen les mans. No hi ha ni infermeres, no els puc pas deixar, però com puc quedar-me si et trobo a faltar? Treballem durant dies seguits, no veiem mai el sol, amb prou feines podem anar a dormir i no tenim res. No hi ha sabó, fa fred, fa vent, ni llança els nets, ni temps pels teus. No hi ha menjar, ni foc, ni pa, ni llits, ni res que ajudi a continuar. Arriben ferits a cada hora i jo surto corrents a buscar per si hi és, però ara sé que he d'anar allà a buscar-te, anar fins l'Escorial. Intento no perdre el somriure mentre agafo les mans dels que esperen morir i llavors em demanen que canti cançons. Aguanto les llàgrimes fent el cor fort. Vaig vindre a ajudar però no sé si ho podré suportar. Cauen bombes del cel, cauen sobre els malalts. Només vull saber si et trobes bé o si t'han fet mal. Per tot arreu hi ha gent ferida, ploren i busquen consol. La tria més dura és qui ajudes primer. Hi ha massa accidents i cures els més greus. El més trist és veure'ls morir-se